L'entreteniment teatral ha estat una constant a l'escala al llarg de dècades en diversos parèntesis. L'actual generació ha demostrat una constància envejable. Avui es compleix el 20è aniversari de les primeres representacions de l'obra Jo seré el seu gendre, sota direcció de Jordi Piqué. Feia uns anys que s'havia dissolt l'antic elenc santperenc que havia dirigit Josep Maria Cortada i a l'escala no hi havia cap grup de teatre. L'agrupació de Jordi Piqué, però, entroncava amb la tradició que havia liderat precisament el seu pare, Joaquim Piqué, amb la companyia que va treballar fins a finals dels anys 60. De fet, Jo seré el seu gendre ja havia estat representada per aquella vella agrupació a l'històrica sala de Ca l'Hereu. L'any 1993 la recuperació teatral va arribar sota el projecte d'ajudar al finançament de les trobades geganteres. Doncs mira, aquesta experiència va començar concretament amb una reunió de la Colla Gegantera. La Colla Gegantera en aquells moments, i també ara continua fent-ho, la trobada gegantera a finals d'agost. A cèntims no n'hi havia gaires, i com que jo havia estat assistint als assajos quan el meu pare era director als anys 60, no és que sapigués gaire res, però havia vist alguna cosa i em vaig atrevir a dir-los: voleu cèntims per la trobada gegantera? Diu, sí, doncs hi ha algú disposat a fer teatre? I d'allà va sortir doncs ja uns quants personatges, em van acabar de buscar els altres, i també el que vaig fer va ser triar una obra que l'havíem fet nosaltres l'any 1965, que es tracta de Jo seré el seu gendre. L'havia vist assajar, més o menys me'n recordava de les situacions i una mica així, i vàrem començar. Al llarg d'aquests 20 anys, amb un tall entre el 1999 i el 2003, l'agrupació ha representat 14 obres, totes fidels al gènere de la comèdia de situació o vodevil, totes amb la pretensió de fer passar una bona estona al públic. Durant tot aquest temps han sortit a escena fins a 27 actors, dels quals només una, la Mònica Llop, ha intervingut en tots els muntatges. Encara no està decidit, però Jordi Piqué ja apunta una hipòtesi per a celebrar aquest 20è aniversari amb un espectacle ben especial. No sé, havíem parlat de fer d'agafar escenes molt concretes i divertides de cada una, o si no de cada una, de la majoria d'obres, de les més divertides que hem fet, i jo què sé, fer veure doncs que et trobes, això s'hauria d'escriure, i fer un resum de cada una de les obres amb les escenes més divertides, per exemple, podria ser, o si no, fer una obra normal i corrent, que de fet ja la tenia pensada, perquè la tinc una espina clavada amb el sopar dels idiotes. Però la volia canviar i volia posar-li el sopar de les idiotes. O sigui, les persones que eren homes, doncs que fossin dones. Coincidint amb aquest aniversari, Jordi Piqué i l'agrupació han convidat diverses companyies amateurs de la Rodalia a presentar els seus espectacles a l'escala. Va ser el cas, per exemple, el mes de novembre passat, els torruellencs de l'Oski Insata amb l'espectacle Per la mort de Déu. I aquest diumenge vinent, a les 5, visita l'escala la companyia Amics del Teatre de Bellcaire, amb cartes d'amor, Andy i Melissa. És divertida, la varen estrenar l'Àngels Gunyalons a Barcelona en el... no sé quin teatre era de Barcelona, l'han fet la Sílvia Munt, hi ha sortit l'Àlex Casanovas, l'han fet en Charlton Heston, i estic parlant de molts anys enrere. L'actuació està programada per aquest diumenge a les 5 de la tarda a la sala d'actes del CERC.